I després d'aquesta fira, doncs ara anem a proposar-los unes festes. En aquest cas, a partir de demà dia 3 i fins al proper diumenge dia 7, tindran lloc aquestes festes patronals en honor a Sant Francesc a Jesús. Per parlar-ne de tot el que hi ha preparat, teníem nosaltres l'alcalde Víctor Ferrando. Víctor, benvingut. Bon dia. Ja torneu a estar de festa o...? Sí, a Jesús és una de les coses que... És quasi com el canvi d'estació, una per canvi d'estació. Quasi que cada una cada mes, podríem dir, que tenim alguna celebració, però sí. Bueno, són unes festes patronals, en aquest cas. Sí, de fet, quan ja fa molts anys, antigament les úniques festes que hi havia al poble eren coincidint en el patró, el dia 4 d'octubre, Sant Francesc, i bueno, anar evolucionant les festes per la meteorologia, per una part, per la cabuda dels recintes que teníem, se va decidir ja fa molts anys passar-les a l'estiu. Això sí, mantenint el compromís de seguir honorant el nostre patró i tenint un reconeixement, uns petits dies de festa. Passa que bueno, el començament era el dia del patró i alguna cosa més, i pues, bueno, al final ho acabem allargant sempre 4 o 5 dies, depenent com cau el dia del patró. Depèn com cau el patró, no? Per això dia de dir, el patró segur que se celebra, però igual pot ser que comenci abans. Ara, en aquest cas, quasi que podeu dir que comenceu el dia del patró. Que a la tarda comenceu. Sí, hi ha un acte que fem dimecres tarda, que és el dia 3, i a partir del 4 llavors ja és tot el dia ple d'actes. El dia 3 només hi ha un acte a la tarda. Passa que és un acte al qual també assisteix molta gent, i que ho comentàvem ara fa un moment, això ens permetrà al llarg dels anys poder tindre un fons documental importantíssim per al nostre poble, i això és gràcies a un jesusenc, a Paco Fuentes, que com a afició durant tota la seva vida ha estat present a quasi totes les activitats que s'han fet al llarg de molts anys al poble, en la seva càmera d'enregistrar, i des de fa 11 anys, ell, amb el seu fons documental que té, que podem dir que té pràcticament la història dels últims, suposo que 50 anys del poble, 40 o 50 anys del poble, en la col·laboració de Cisco Paredes, una empresa que es diu Electro Julio, en qui a poc a poc van digitalitzant totes aquestes imatges que té, i també en la col·laboració de mossèn Paco, el nostre rector, que hi posa veu, per a tots els anys ens preparen un documental d'aproximadament 45-50 minuts, i cada any toquen ens editen i ens presenten uns anys de la història del nostre poble. Evidentment, sempre són gravacions vinculades a actes festius. Pues molt bé, això per a començar demà. I llavors hi ha el dijous, que és el dia del patró, dia de Sant Francesc. Sí, Jesús, el dia del patró és festa local, és un dia més lligat a actes religiosos, però bé, començarem enguany a les 10 del matí, en el que també volem fer una mica de remarcar l'obra que estem construint, per a nosaltres molt important, que és el pavelló poliesportiu, i començarem a les 10 col·locant la primera pedra, malgrat les obres se van començar fa temps, però volíem fer-ho en un dia que fos rellevant per al poble, i per tant aprofitem el nostre patró per fer-ho, i després ja segueix la missa, la processó, també una inauguració d'una exposició que ha fet per l'Associació de Dones, i després un dinar de l'Associació del Casal de Jubilats, que fan un dinar per a tots els associats, i en el qual al voltant de 300 persones ens aplegarem a la pèrgola, si el temps acompanya, que esperem que sí, per a poder dinar tots junts. Molta, molta calor no farà, però tampoc no s'espera que feia mal hora, eh? Només una miqueta allò de que baixen les temperatures i és el primer fred que ens agafa. Continueu divendres, dissabte i diumenge. Sí, de fet, llavors ja aprofitant el cap de setmana, són uns actes, és un programa molt atapeït, són pocs dies i la veritat és que hi ha molts d'actes, també com en totes les activitats que fem al poble, hi ha la col·laboració de moltes entitats que programen actes per a la festa tan major com en aquest cas de Sant Francesc, i es van succeint una sèrie d'actes, Cercavila a càrrec dels grallers, després també tenim un petit encierro infantil per als més minuts en bous de cartó, després, com també ve sent tradicional, fem bous al carrer i a la nit el ball. Les festes de poble són això, són balls, bous i menjades, aquí les nostres terres. I independentment que siguin les majors o siguin les del patró, hi ha patrons, en aquest cas no eclesiàstics, sinó patrons de festa, de models de festa, que s'han de repetir, perquè és el que la gent demana. Són els que funcionen i els que la gent vol. També la paella sempre és protagonista. Quan no és la nit de la paella, és el concurs de paelles, no? Sí, la veritat és que si a la festa major tenim la nit de la paella multitudinària, en aquest cas el concurs de paelles, aquí cada colla, cada penya es fa la seva, també s'està convertint en un acte multitudinari. En els últims anys estem al voltant de les 1.000 persones que aquest dia participen en un concurs de paelles, al voltant entre 40 i 50 paelles,
i per un total, doncs, això, entre 950 i 1.050 persones ha estat el que hem tingut els últims anys. I t'hem de dir que el dissabte matí fa la presentació del Festival Internacional, sí, de A Cel Obert, que també arriba, no, a Jesús? Com a novetats enguany, dins d'un programa que, doncs, com veieu, és molt, molt marcat i que es va repetint any enrere any, enguany una de les novetats és que, coincidint en la mostra A Cel Obert, que té lloc els mateixos caps de setmana a Tortosa, enguany la mostra surt de Tortosa i ens arriba a Jesús, concretament al claustre de l'edifici de la Immaculada, i d'esta manera també, doncs, bueno, ens han volgut sumar una iniciativa que entenem molt interessant per a Tortosa, i nosaltres, doncs, també ens hem volgut sumar, i la inauguració la farem el mateix dissabte a les 12:30. El que farà, doncs, bueno, és que la plaça del Pati de la Immaculada, que és on se fan les paelles, estarà a la inauguració dimarts durant un parell d'hores. Allò serà el punt on se concentrarà tota l'activitat festiva del dia. I l'altra novetat, que ve el diumenge a la tarda, és que el tradicional correfoc que ja es ve fent durant uns anys pel Vall de Diables Set Cervells, que és el nostre Vall de Diables, no?, el de Jesús. Enguany, com a novetat, hi haurà una carretillada infantil abans d'iniciar, que és el correfoc. El Vall de Diables, des de fa uns anys, també va dins de les diverses seccions que té, perquè no només fan correfoc, sinó que també al llarg de l'any fan moltes activitats, també són ells qui gestionen un casal d'estiu que tenim al nostre poble, i des de fa un parell d'anys van incorporar al ja tradicional Vall de Diables una colla infantil, en la qual els fills d'aquells que van començar a la colla fa anys, ara comencen ells en la tradició del foc al nostre poble. I també veiem que teniu el diumenge la milla urbana. Sí, això també és una tradició de fa molts anys, que aprofitem el diumenge al matí, doncs, bueno, també dins de tots els actes que hi ha, també sempre intentem que hi hagi una part destinada a l'esport, i en aquest cas, doncs, bueno, es fa, com ja és habitual, la milla urbana, i que també és un dels actes, doncs, que si el matí acompanya, el poble s'ompli de xiquetes i xiquets que venen. Els més minuts són els que evidentment se veuen més i els que fa més gràcia, perquè a part mouen més gent, perquè venen els pares, els iaios, els tios, però, bueno, en totes les categories, no només de xiquetes i xiquets, però són els que són més nombrosos i que sempre acompanyen més per a la festa. Suposo que els jesusencs ja estiran tots, ja sabran tot el que els espera, ja sabran que han de les taules, inscriure's, els tíquets, totes aquestes coses, sí, ja està tot controlat, no? És com sempre, i a més, doncs, bueno, pels canals oficials, tant per l'informatiu com per l'Evando, pels diferents canals de comunicació que tenim amb les veïnes i veïns, ja estan assabentats. Pues així només mos queda convidar la gent dels altres pobles que estava en la plaça Major, Víctor. Evidentment, vull dir que des de demà mateix, però sobretot durant el cap de setmana, doncs, totes aquelles persones que vulguin vindre seran benvingudes i benvinguts al nostre poble, que ens puguin acompanyar en les diferents activitats que programem. Pues ja ho saben, a partir de demà dimecres i fins al diumenge dia 7 d'octubre, moltíssimes activitats, aquestes festes patronals de Sant Francesc a Jesús. Víctor, moltíssimes gràcies per haver vingut, que vegi molt bé la festa. Moltíssimes gràcies, Badro. I així, d'aquesta manera, doncs, nosaltres acabem el primer programa d'aquesta setmana. Demà, com sempre, hi tornarem, però vostès no se'n vagin, perquè ja saben que tenim moltes propostes i ben variades dins la programació del canal Terres de l'Ebre. Que acabin de passar un bon dimarts. Adéu-siau.